parlaré de l'aeropatia en càpsula supersònica que teletransporta on vulguis, siguin els quilòmetres que siguin. Va per el vent i funciona gràcies a l'electricitat solar. Et passo amb el meu company, Mike. Hi guys, I'm Hola Mike, chicos, and I'm here to explain you about explicar SKC. sobre el We desarrolled it que hemos desarrollado in the Massachusetts University, and we discovered thanks en to la a Universidad solar de electricity. Massachusetts con un gran equipo de gente gracias a la energía solar. Fins aquí la notícia d'avui des de l'Institut dels Vinyes Cubelles. Ens veiem demà. Som l'Eli i l'Alba i us parlarem sobre les pastilles alimentàries. Això són pastilles que només prenent-te una et pot omplir tot el dia. Són més econòmiques i poden reduir la gana a les persones. Tenim una manera de menjar sense guanyar tant de pes. Espero que aquest invent us pugui ser escoltat i productiu. Esperem que us hagi agradat i fins aquí la nostra notícia. Hola, bon dia. Us volem presentar una notícia que ens ha arribat molt recent. La notícia és que els investigadors de la Universitat de Madrid han descobert un dispositiu que et pot canviar la genètica. Ha vingut el creador per explicar-nos com funciona aquest invent. Hola, bon dia. Aquest invent és molt fàcil d'utilitzar. Has d'escriure comunicant-li a la màquina el tipus de genètica que tu vulguis. Els ulls verds, el cabell roig, com tu vulguis. I la màquina crea una pastilla i te la prens amb un got d'aigua amb llimona perquè tingui millor efectivitat. I fins aquí l'invent de la universitat. Esperem que us hagi agradat i que tingui molt èxit. Bona nit. Hola, bon dia. Avui us venim a presentar les gravitobambes. És un nou invent que revolucionarà aquest món. Quins efectes té això, doctor Arnau? Aquest invent està fet d'un nou material, el polvo de roca de luna, que ha costat molt fer aquest invent perquè no sabíem de què fer-ho i aquestes bambes serveixen per caminar sobre l'aigua, per les parets, pel sostre i doncs és una nova revolució. Això pot ser un gran invent per al nostre futur. Unes bambes que ens permeten caminar per qualsevol superfície terrestre o gravitatòria. Moltes gràcies i bona nit. Avui anem a presentar un aparell rejuvenador. Bon dia, avui tenim una bona notícia. El doctor Flores, amb ajuda d'un inventor que no vol revelar el seu nom, ha fet un aparell rejuvenador. Perquè comenci, t'has de fer sessions cada 15 anys i fa que sempre estiguis jove. Des d'aquí, atentament, Institut Les Vinyes. Estic molt content amb el resultat de l'aparell. És una cosa nova que mai s'havia vist. Espero que la gent ho faci servir. Moltes gràcies. Atentament, el doctor Flores. Estem aquí al programa de la nit amb el xiringuito de Carlos i Sergio. Nois, ara el Carlos i jo hem trobat un mètode. Sí, aquí tenim, com veieu, un xip. Un xip és un sensor de pressió que es divideix en diminutes parts i et pot posar a la roba. I l'àrbit pot mirar la pressió de cada falta. Per això acabarem la polèmica. Fins demà. Hola, bon dia. Tenim notícies recents d'un equip de recerca de la Universitat d'Innsbruck que està començant a crear prototips del primer aparell teletransportador d'éssers humans, el qual envia a la persona a través d'un full de cub que l'envia instantàniament. No només podem viatjar a llocs de la Terra, sinó també de tot l'univers. Però té un inconvenient. Es necessita una matèria exòtica, la qual és molt costosa i resulta molt difícil d'aconseguir. A quanta més distància estiguem de la destinació, es necessitarà més matèria per crear el forat. En pocs mesos s'espera poder fer la primera prova de teletransport d'éssers humans. Gràcies i fins aquí la notícia d'avui.